La ciutat d'Alcoi portava fins fa escasses setmanes 18 anys funcionant amb el mateix servei de neteja urbana. Ho feia de forma prorrogada fins que l'Ajuntament va convocar fa mesos un nou concurs que establiria millores en el servei, ja obsolet per a les condicions actuals de la capital de l'Alcoià, que ha crescut en aquest lapse de temps. Mentretant, s'han produït queixes per la brutícia que s'acumula a alguns punts de la localitat i per la necessitat de renovar una de les contractes més importants per a les arques municipals de la ciutat i per al benestar dels seus ciutadans. Els primers efectes del nou servei, tot i que és prestat per la mateixa empresa que tenia la concessió, ja estan fent-se notar al casc urbà de la ciutat i, sobretot, a les urbanitzacions perifèriques. Aquesta és una de les principals millores en un servei que, fins ara, no arribava als nuclis poblacionals que envolten la ciutat d'Alcoi, donant resposta així a una de les demandes de zones com Montesol, on ha començat a aplicar-se el servei. Paulatinament aniran incorporant-se més unitats de neteja que funcionen amb maquinària llogada a la resta d'urbanitzacions alcoianes. Era una reivindicació de les urbanitzacions perquè al fi i al cap són veïns de la nostra ciutat, paguen els seus impostos com qualsevol veí i necessiten i mereixen els mateixos serveis. Els nous serveis que estem fent, bueno, doncs una cosa tan simple com era la neteja viària de les carrers d'aquestes urbanitzacions com es puga fer en la ciutat. El compromís de l'empresa és anar al voltant d'un parell de vegades a la setmana, en alguns casos en mitjans mecànics, com puga ser en alguna màquina que puga replegar i agranar tot el que són els vials, i en el cas en què no es puga, perquè estigui molt deteriorat el paviment, es puga fer mitjançant operaris. De totes formes, el compromís de l'empresa era eixe, i sobretot també, i com a tots els nivells, el canviar tot el tema de contenidors de les urbanitzacions i adequar una zona que rodegi aixòs i contenidors més integrats en el que és el paisatge i que donen una millor imatge. Vam fer unes proves en Montesol, estàvem ja en provar també en Baradello, falta per provar el que és la zona de l'Estepar, quan dic Baradello dic Baradello Sargento, i falta per provar la zona de l'Estepar, i també una zona nova que és la zona de Serelles, que tampoc tenia ningú tipus de neteja i que en aquest cas tant la recollida de residus com la neteja viària ser un servei que tindran aquests veïns que també són de la zona urbana d'Alcoi. Altra de les millores que ja es pot veure als carrers d'Alcoi és la neteja manual que els operaris de l'empresa duen a terme mitjançant l'ús de carros equipats amb diferents elements per a la neteja. A més, els operaris de neteja presten el seu servei en tres zones més de la ciutat de les que comprenia l'anterior contracte, arribant fins a les 22. Entre elles s'inclouen carrers als que no arribava la neteja viària degut a l'antiguitat de l'anterior concessió. L'empresa adquirirà vehicles elèctrics per a dur a terme aquesta tasca de neteja manual. Hem ampliat la plantilla de treballadors, en la qual jo crec que es dona el millor servei. Passem de 19 zones, que estava dividida la ciutat, a 22, i per tant tenim 3 persones més que es dedicaran a ampliar aquest servei de neteja. I els carros, el que hem comprovat en aquest cas els usuaris, que són els treballadors de la contrata, són molt més lleugers, són nous, tenen més capacitat, i n'hi ha una novetat que encara no està així, com vos dia, per l'adquisició de maquinària, que en alguns carros, en 3, seran tricicles elèctrics que aniran a zones que estan un poc més allunyades i que faciliten la labor d'aquests treballadors. La veritat és que era posar el servei dins d'una normalitat que no es tenia des de fa molt temps i aquests carros són un detall més, però que són nous i jo crec que hi donen una millor imatge al servei. És un ple de condicions i unes condicions que l'hem acordat entre tots. Hem de fer-les complir, però jo crec que serà una millora important perquè a poc anirem veient aquestes millores. No són de la nit al matí perquè tot té una implantació progressiva que estem parlant entre 2 i 7 mesos, però jo crec que, per dir-ho d'alguna manera, d'aquí un any sí que notarem un millor servei de neteja. Les millores en el servei de neteja continuaran aplicant-se al COI de manera progressiva, tal i com està previst en el contracte.